President, quines són les propostes que porta la Generalitat Valenciana en l'agenda per a ficar en marxa els objectius de sostenibilitat a la Comunitat Valenciana? Els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, són realment una constitució global que hauria de ser d'aplicació global. Els grans problemes de la humanitat en aquests moments, que tenen que veure en el canvi climàtic, en la pobresa, en les desigualtats, són mundials, però cada un des del seu àmbit local té que intentar afegir la seva energia per a aquesta consecució conjunta dels Objectius de Desenvolupament Sostenible. Nosaltres, tot el que és l'acció de govern, està vinculada a aquests objectius, a aquests 17 objectius que són fonamentals. En el cas que avui ens pertoca sobretot, que és l'economia i tot el que significa el mar Mediterrani, que és fonamental per a entendre una vida sostenible, i tot el que té que ser aquesta combinació entre medi ambient i economia i el paper fonamental del port. Ahí hi ha una qüestió fonamental, que és tot el transport per ferrocarril, que això a través de l'actuació que se farà així a l'estació intermodal ens va ajudar molt per a baixar una gran part del contaminant que en aquests moments estem tenint en tot el corredor mediterrani. I una altra qüestió, a partir del 9 de desembre ja va anunciar la Generalitat que és quan es parlarà de les mesures que s'adoptaran a la Comunitat Valenciana de cara als Nadals per el tema de la pandèmia. És a partir del dia 9, no podem avançar res? Bé, jo crec que els acords ahir que va prendre el Consell Interterritorial ja parlen d'una fulla de ruta ben clara. Tenim que intentar mantenir la màxima prudència. Estem veient que hi ha llum al final del túnel, però encara estem en plena pandèmia i hem de viure uns Nadals molt especials, molt reduïts, molt a casa i intentant no avançar més enllà de lo necessari, perquè en un moment determinat la tornada pot ser terrible. Per tant, màxima prudència. Nosaltres anem a prendre aquestes mesures que s'han plantejat al Consell Interterritorial, limitant clarament el que és l'accés, la mobilitat, perquè és necessari, és absolutament necessari la prudència. Gràcies, president. Moltes gràcies.